Hola a tothom, com esteu? Em dic Mònica, de la Biblioteca Popular de la Fundació Il·luro. Esperem que totes i tots estigueu superbé de salut. I avui tenim un conte de la Rotllana des de casa, perquè jo em quedo a casa i segur que vosaltres també. Doncs mireu, el conte que tenim per avui es titula L'ovella que va covar un ou. Per nosaltres aquest conte és un conte molt especial perquè és un conte d'una autora que ens agrada moltíssim. L'autora es diu Gemma Merino i és una noia que està molt vinculada a la ciutat de Mataró, a la nostra ciutat. Hem llegit tots els llibres d'ella i tots ens agraden molt. Per exemple, el conte del cocodril a qui no li agradava l'aigua o la vaca que es va enfilar a un arbre. El cocodril a qui no li agradava l'aigua segur que el coneixeu i si no, la Mireia ens l'ha explicat aquests dies. I la vaca que es va enfilar a un arbre us l'explicarem en breu. Però avui tornem amb la nostra protagonista, la Lola. És aquesta ovella d'aquí. Ja veureu, el conte és superxulo, però l'acompanyen uns dibuixos de la Gemma que són realment fantàstics. Doncs bé, començo amb l'ovella que va covar un ou. Aquí la tenim. La nostra ovella es diu Lola i aquí la tenim fent un ball fantàstic amb moltes bombolles de sabó. I aquí la tenim assecant-se el cabell amb l'assecador. De fet, en fa servir dos per anar més ràpid. I aquí la tenim perfumant-se tota ella, tota la llana. Comencem. La Lola era una ovella amb una llana extraordinària. Aquesta llana era suau, era sedosa i molt lluent. I mai se li enredava. Aquí la tenim, a la Lola, pentinant-se. La Lola es passava hores i hores cada matí rentant-la, assecant-la i pentinant-la fins que la deixava absolutament perfecta. I quan finalment la seva llana estava esplèndida, què feia la Lola? Doncs la Lola gaudia de passejar-se per la granja. I què deien les altres ovelles? Oh, és preciosa la teva llana, és perfecta! Quina llana tan extraordinària que tens, Lola! I la Lola com se sentia? Doncs molt orgullosa, molt cofoia i molt feliç de tenir aquella llana. Però un dia de molta calor, va passar una cosa terrible. Totes les ovelles es van haver de fer tallar el pèl. Mireu com s'esperen. Era el torn de la Lola, amb la seva pinceta vermella a la mà. Què va passar? Doncs que la Lola es va quedar sense la seva magnífica llana. El gos que li diu: apa, ara estaràs a gust i ben fresqueta, oi, Lola? Però no. La Lola se sentia ridícula sense la seva llana lluent i sedosa. Volia fugir ben lluny, volia amagar-se. De fet, aquí la tenim, amb una maleta. Així doncs, se'n va anar fins a l'altre costat del turó. I allà es va estar esperant. I esperant. I esperant. I mirant contes. I esperant. I a poc, què passava amb la seva llana? Doncs que li va tornar a créixer. Però vet aquí que aquest cop la llana no li va créixer lluent o sedosa, ni tan sols era una mica suau. No, la llana era tot un embolic, era un gran desgavell i se li enredava. No hi havia manera de pentinar aquesta llana. És horrible, gemegava la Lola. Mireu, se li ha trencat la pinta. Però va ser llavors quan un ou petit i delicat
va aterrar al cap de la Lola. Però, com que la seva llana era tan i tan atapeïda i flonja, la Lola ni se'n va adonar. La nit d'hivern era freda, però l'ou estava recollit i segur dins l'embolicada llana de la Lola, ben calentó, ben calentó. I allà es va estar fins que va arribar el dia que... La Lola es va despertar i va trobar-se un ocell petit, petit i molt piulador assegut a sobre del seu cap. Piu, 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 anava fent l'ocellet. A la Lola la meravellaven els colors i les cançons d'aquell ocellet. I a l'ocellet doncs li encantava l'amabilitat de la Lola i la seva llana desgavellada. Oh, és tan esponjosa, és tan calenteta, Lola. Tens una llana extraordinària, li deia l'ocellet cada nit. I la Lola com se sentia? Doncs orgullosa, cofoia i feliç d'haver ajudat el seu petit amic. I junts s'ho passaven d'allò més bé, cap aquí, cap allà. I l'ocellet què feia? Doncs creixia i creixia i cada dia estava més i més fort. I la llana de la Lola cada dia era més i més flonja i cada dia la Lola tenia més i més calor. Ai, que em sembla que necessito un tall de pèl, va esbufegar la Lola. Ai, doncs em sembla que necessito veure el món, va dir l'ocellet, i s'adonaren que s'apropava el moment d'acomiadar-se. El dia següent es van desitjar molta supersort amb l'esperança de retrobar-se molt aviat. I què va fer la Lola? Doncs va tornar a la granja. La seva llana no era perfecta, però tant li feia. Estava contenta de veure els seus amics i les seves amigues. De fet, s'havien trobat a faltar moltíssim. Doncs mireu, ara la Lola estava molt a gust i ben fresqueta i ja no trobava gens ni mica a faltar la seva antiga llana sedosa i lluent. Aquesta vegada desitjava que, quan li tornés a créixer, fos més desgavellada i flonja que mai. Doncs mireu, així va ser. Aquesta és la llana que li va créixer a la Lola. Ben contenta que estava. I fixeu-vos, ha tornat el seu amic ocellet i no ha vingut sol. Ara mateix la Lola la tenim covant 3 ous. I conta de la Lola que ja se'ns ha acabat. Espero i desitjo que us hagi agradat. Ja sabeu, segur que tindrem molt més contes. Ara, ja sabeu, ens cuidem una mica, ens estem una miqueta més a casa i segur que tot anirà bé. Fins aviat!